El Club Futbol Sala Munis 99 va caure a casa per 2-3 contra el Millennium Viladecans en un ajustadíssim partit. És la segona derrota en 3 partits a Tercera Nacional en un inici de temporada complicat pels molinets. El maig començava amb els dos equips tantejant el terreny. Era el Viladecans, però, qui gaudia de la primera ocasió ben aturada per Víctor Sant Martí. El Viladecans també acaba de pujar de categoria i, de fet, va ser un dels pocs equips que va aconseguir superar el Molins la temporada passada. Després d'insistir-hi, el primer gol del partit va caure del costat dels entrenats per Jorge Rubio. Àlex Sánchez Ajo aconseguia anotar després d'una sèrie de rebots en una jugada d'estratègia. Era el minut 8 i el Molins avançava. El Molins va tenir alguna clara ocasió per posar el 2-0 a l'Electrònic, però el que va arribar va ser l'empat del Viladecans. Alberto Ludeña feia l'1-1, també gràcies a una jugada d'estratègia. El Millennium Viladecans es va créixer amb el gol. Tot i això, amb el porter rival fora de la porteria, el Molins gairebé aconsegueix posar-se per davant. Era el partit del debut del jove Miquel Navarro, jugador que la temporada passada era cadet i ja es va bregant amb el primer equip. Una de les noves incorporacions d'aquesta temporada, Guti, no aconseguia transformar un doble penal abans d'arribar al descans. Així doncs, es va arribar a la mitja part amb un empat a 1. La segona part també va ser molt igualada. Al principi la iniciativa era molinenca. Els locals pressionaven molt bé el rival, que patia greus problemes per treure la pilota a jugar. A més, el Molins disposava d'ocasions clares per trencar la igualtat. Al deixar espai lliure a les esquenes de la defensa, el Viladecans trenava bones contres, de moment totes aturades pel porter Alfonso Zambrano. Insistia el Molins, tant en accions individuals com en xuts des de la llarga distància, però era una vegada més Àlex Sánchez Ajo qui aconseguia el premi del gol en una jugada a pilota aturada. Desmarcada al segon pal i remat. Va tenir el Club Futbol Sala Molins 99 l'oportunitat de sentenciar el partit. Ivan Pantoja cometia una falta molt brusca en una acció i rebia la segona targeta groga. Expulsió i el Molins amb superioritat numèrica. Aquesta superioritat, però, va ser ben defensada pel Viladecans i els molinencs no la van poder aprofitar. Després d'estar contra les cordes, el Viladecans es va créixer per buscar l'empat. Ho van aconseguir, una vegada més, gràcies a l'estratègia. Matías Carrillo aconseguia l'empat en una jugada on, això sí, va tenir fortuna. El rival, que feia uns minuts semblava mig mort, revivia. Quedaven menys de 3 per acabar el partit. I com a equip campió que és, el Molins va anar per la victòria. Jorge Rubio se la va jugar apostant pel porter jugador. Es van generar algunes oportunitats, però el que va arribar, fatídicament, va ser el gol del Viladecans. César Martínez aprofitava una pèrdua de pilota per posar el 2-3 al marcador. La sínia glaçada. Sense temps per a més, el partit va acabar amb la segona derrota consecutiva del Molins. L'equip haurà de recuperar moral i efectius de cara a la propera visita a la pista de les Plumes. Doncs després d'aquesta derrota del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Viladecans per 2-3, parlem amb l'Àlex Sánchez, un dels jugadors del Molins. Àlex, bona tarda. Hola, bona tarda. Què ha passat en el partit d'avui? S'ha resolt molt al final, ha estat molt ajustada aquesta derrota. Sí, portem tot el partit al davant del marcador, i bueno, ells ens empaten dos cops i després tu jugues de 5. Ja se sap, quan jugues de 5 pots guanyar, pots perdre. Avui toca perdre. Primera jornada, amb 1-1 marquem i guanyem. Avui no ha pogut ser. A seguir provant-ho, quan toqui. Ha estat una primera part on potser heu anat una miqueta de menys a més, no? Sí, els primers minutets han arribat una miqueta a porteria, sí que és veritat. Després hem agafat pilota, hem agafat el domini, sí que hem arribat. Ens costa finalitzar. Ens hem ficat per dalt, però bueno, jo crec que sí, de menys a més, i la segona part, jo crec nostra. Després, la segona part, precisament, teniu la situació més controlada, i ostres, tu, en una jugada de pilota aturada us empaten, després us la jugueu, i de 5, bé, ja sap. Sí, mira, els seus dos gols primers, falta, bueno, de falta d'estratègia, ells ho fan bé, no? Si aquí no és tot culpa de la defensa, si ells estan allà per rematar és per alguna cosa. I sí, que et marquin dos de falta fa mal. Nosaltres marquem d'estratègia, també un, però bueno. És la segona derrota consecutiva de l'equip, estem molt a l'inici de la temporada, tampoc hi ha motius, no, per preocupar-se? No, mira, són 3 partits, hem perdut 2, però en queden encara 27. Tenim molt esport endavant, molt treball, l'equip sap que ha de treballar i jo estic molt, molt, molt segur que ho treu endavant i arribarà millors temps. D'acord, Àlex, doncs moltes gràcies. A vosaltres.